Bueno. No, no te veig, No, però però ja bueno, sé. igual, està bé. Com, bueno, no, no te preu, jo mentre te vegem a tu... Escolta, vinga, enhorabona pel partidàs d'ahir. Moltes gràcies. Què? Te vas sentir bé, no? Sí, sobretot l'equip jo crec que va estar bastant bé, van estar molt serios. Defensivament crec que bueno, anem trobant molt millor ja i ofensivament pues, poc a poc anem aportant molt més i la veritat que veig el equip molt bé i estic molt content de veure l'equip en zona d'entrenador, però pues, d'aquesta manera. També a nou entrenador, nova vida pen Sastre? Bueno, més que nova vida, jo en el Mallorca ja fa molts anys que hi som. Passaran entrenadors, passaran jugadors, passarà de tot i bueno, sempre hi haurà canvis. Jo sempre intento seguir la mateixa línia de feina i de compromís i d'estimar el club de la meva terra i això crec que és el més important. Ara, la passada temporada, mitja peix, la segona volta no va anar bé, després les lesions, totes aquestes qüestions, moltes dubtes. Com afrontes enguany? Perquè te dona un plus, no? Ja titular, dos partits, i que ahir, tu no l'has vist avui els diaris, no t'ho ha dit ningú, però tot te posen el millor. Me sents, Tomeu? Sí, te sent bé, sí. Ah, vale. No, està clar que la temporada acaba de començar, la temporada passada va ser complicada, van tenir un bit sant, ni puc val això. Aquesta temporada l'afronta amb molta il·lusió, està clar que, com he dit, només fa dos partits, s'han de tenir les idees clares, anar partit a partit, anar a sortir a competir tots els partits, a guanyar tots els partits i personalment pues, per intentar disfrutar de Mallorca, d'estar en l'equip una altra vegada i d'intentar sobretot que totes les coses surtin bé i fora lesions i amb molta de salut. L'has passat malament, no? Bueno, l'any passat sí que és veritat que vaig tenir una o dues lesions i bueno, que la veritat és que com a futbolista que no pot practicar, esteu de part, sap molt de greu, tu sempre vols estar dins del camp ajudant el equip i competint el màxim i quan no ho pot fer, la veritat és que sap greu. Una plantilla justa per primera divisió i una plantilla puntera per aquesta segona divisió, Joan? Per enguany, dius? Sí. Però és que això, Tomeu, ja sabem que a vegades és difícil de dir. Quan vam pujar de segona a segona, tu diries que nosaltres pujaríem a primera divisió aquell any? No, ni prou fet sí. I d'ahir no fa falta xerrar de res perquè acaba de començar la temporada. Ojalà hem d'anar setmana a setmana, ara aquesta setmana del Sabadell, hem de tenir clar que hem de competir el màxim, el més important són els 3 punts i després tot vendrà. Però què diferent és la primera i la segona, eh? En tot, ja no només dins el camp, que un company me faci el cap, tu has viscut en primera persona, és molt diferent, el futbolista, el futbol que se juga, i no te con res de l'entorn, que no té res que veure. Jo ahir, quan no entres en YouTube aquest, a veure el resum, esperes que Movistar el te posi i no te posen tot el diumenge en el teu resum. I jugues a primera divisió, cada 10 minuts tens el resumen. És molt diferent per vosaltres la primera, de primera a segona, no? Home, el simple nom ja ho diu. Estar primera, ja, és veritat que ja... Primer de tot, ho promou la gent, que a la gent li agrada veure els grans clubs i això és el primer de tot. I després sí que es veu que el ritme de jugadors i de balon pues sí que es veu que canvia. Està clar que la primera divisió, tant de camps, tant de jugadors, tant de tot, tot canvia i jo crec que es veu que va ser un any molt guapo, va ser complicat. Ara mos toca viure la segona divisió com hem viscut també i l'afrontar amb la mateixa cosa que posa.
Escolta, hi ha molta diferència en sol tracte, ja no entraré en la part futbolera, tàctica i de tal, però ni inclús en la manera d'entrenar, no? En sol tracte humà són molt diferents en Moreno i en García Plaza? Nosaltres, perdó, nosaltres l'hem notat, eh? Que en nosaltres sí n'hi ha un poc de diferència. És com a més... més obert, més... no ho sé, és diferent, més campechano, no? Que amb vosaltres? No, nosaltres, al final, això és quan anem a una feina i que hi trobem tot el jefe, no? Està clar que nosaltres, al final, és el nostre entrenador. Nosaltres el veiem com un gran entrenador, la veritat és que estem molt contents amb ell, ell és obert, mos comparteix totes les seves idees, nosaltres li compartim les seves i jo crec que això és el més important. Tant com a plantilla com a entrenador sempre hi ha una connexió i això és important. Bueno, almenys si no li han tirat les ales i segueix xerrant com va xerrar després del partit de Rayo Vallecano, una roda de premsa explosiva per nosaltres, que suposo que a vosaltres no vos va fer tanta gràcia, però va dir que ja vos ho havia dit a vosaltres abans de sortir a la roda de premsa. Nelena García, des d'Ia de Mallorca, que segueix el dia a dia del club, i des d'aquí pot vol demanar qualque cosa, Joan, per acabar. Muy buenas, Joan. Primero, enhorabuena por el partido de ayer. Me gustaría saber cómo está la situación en el vestuario con el caso Budimir. La verdad que entiendo que puede ser una situación incómoda para los jugadores, un jugador que parece que no quiere seguir en el Mallorca, y me gustaría saber si para vosotros pues es algo que os incomode a la hora de entrenar con él o bueno, en el día a día principalmente. Bon vespre, Elena. Nosaltres, amb ell, ha compartit moments inolvidables amb nosaltres. El més important d'aquesta situació, hem de deixar clar que sigui 100% bé, que sempre l'hem apoyat en tot, que ell tindrà i el club tindrà les seves diferències i les seves decisions, però nosaltres l'apoyarem com a gran companyero que és i després, la solució, la definitiva, que arribi a el que arribi a ser. Si queda aquí, nosaltres l'apoyarem en el màxim, que si ha de tornar a l'equip, serà un mes i això és important per nosaltres. La pregunta fotuda t'ha fet en Elena, jo te'n faré una altra. Tu vius dins una burbuja, dins una bimbolla, però una bimbolla entre cometes, perquè... te deu relacionar tu amb la teva gent, no? O sigui, no deu anar de son vividoni o de s'entreno o de s'avion o del partit a que teva te tanques i tornes. O sigui, com ho has estat visquent tota aquesta desgraciada història, Joan? En quin sentit, per a tu? No, en el sentit que PCR, borduen tancats... Vamos, que no te pot ni dutxar. I després t'has d'anar a casa teva, t'has de dutxar, però després deu sortir de casa teva. Per tant, te pot tornar, te pot contagiar... No sé, veig moltes incongruències amb aquesta situació. Bueno, depèn de la persona. Està clar que jo, és veritat que som de Mallorca i és veritat que tenc tots els meus amics, però si som un poc intel·ligents no me'n vaig a anar a bar a un cafè, per exemple. No hi vas. Davant la situació que està passant, que estem passant, sobretot ara mateix, tot el món xerrant clar, i la situació que estem passant dins el futbol, que no mos podem dutxar enlloc, no podem estar dins els vestuaris, i si tu encara has d'anar un poc alerta amb aquestes situacions, has d'anar alerta en el contacte amb persones de fora, ja t'he dit que és veritat que jo som d'aquí, però vaig molt alerta en els contactes perquè mai saps el que pot passar ni què pot tenir i perquè ojalà no visquéssim aquesta situació que estem visquent i abans pot ser pugui solucionar tot. La darrera... no hi ha gent en els estadis, la manca de gent, de públic en l'estadi, no hi ha gent en els estadis. Jo crec que el Mallorca en gent no sé si hagués baixat, tens els meus dubtes, en la pressió de la gent, de l'estadi. Te dono un plus en el teu rendiment que hi hagi 15, 20.000 o 100.000 persones a un camp de futbol, Joan? Jo està clar que sempre m'agrada que hi hagi afició i crec que és el que realment dona molta vida en el futbol, perquè veure l'afició que t'acompanyi, que t'apoyi en tot, és molt important. Però en aquest cas que no hi ha afició, un futbolista quan entra a mi del camp
i comences partit, està clar que ha d'estar concentrat i ha d'estar donant el 100% i no mirant, que diguéssim, a fora del camp. I jo crec que, més que res, el més important és estar concentrat en el seu partit i no pensar en res més. T'agradaria que ens hagis dedicat aquests minuts en aquest programa. Joan, enhorabona, que hagi salut, sobretot, i veurem si va bé el d'enguany. Gràcies, Sastre. Gràcies, també. Una ferrada, gràcies.